Hola, hola, aquí la Misha del blog i canal Paraula de Misha. El pla que us recomano per aquest 2021 és llegir alguna novel·la de la Maite Carranza, autora de desenes de llibres infantils i juvenils fascinants, com aquesta obra que va escriure a quatre mans amb la seva filla Júlia Prats, Germanes, gossos friquis i altres espècimens. Prepareu-vos per gaudir d'una trepidant comèdia d'embolics en la qual ningú és el que sembla, començant per la Marina, qui es farà passar per la seva perfecta i angelical germana Àngela en un intercanvi d'estudiants a Dublín. Aviat es veurà ficada en un absurd malentès amb el Patrick, el nòvio irlandès de la seva germana, guapíssim, els gossos de Mrs. Higgins, la seva horrorosa mestressa i els seus hostes sicilians, mafiosos. I per si no n'hi hagués prou, en CC, un friqui que només desitja viure al món virtual li trastocarà tots els plans. Ai, no podreu parar de riure. Paraula de Misha.